La reforma agrària liberal va ser un procés que es va produir a Espanya al llarg de la primera meitat del segle XIX, en el qual es va suprimir el règim senyorial i els drets jurisdiccionals i es va desvincular la propietat i desamortitzar terres de l'església i dels municipis. Aquestes reformes van consolidar la propietat privada i van transformar la terra en una mercaderia que podia ser venuda i comprada lliurement. La conseqüència més important de la reforma agrària liberal va ser l'augment de la rompuda de terres i l'expansió més gran de conreus es va produir en els cereals. Al començament del segle XIX, les rendes senyorials disminuïen i els ingressos d'una part dels pagesos augmentaven. Les reformes agràries liberals van fomentar l'expansió agrària. En 1860, un bon nombre de comarques de prop del litoral català es podien considerar de monoconreu vitícola. També es van estendre molt les oliveres i els arbres fruiters. A causa de la desaparició d'algunes epidèmies, la millora de la dieta i l'expansió d'alguns conreus, va haver-hi un creixement demogràfic de la població. Com que la gent vivia en unes condicions de vida molt més bones, l'esperança de vida era molt més alta. Com a conseqüència, la gent moria en una edat més avançada. Com que va haver-hi una caiguda de mortalitat, sobretot infantil, els fills sobrevivien més i aquest fet va plantejar a les famílies no tenir tanta descendència i les taxes de natalitat van disminuir. Al segle XX va haver un gran moviment migratori del camp a les ciutats. La població rural cada vegada va anar disminuint més i la urbana va anar en augment. Concretament, Madrid i Barcelona van ser les ciutats on el creixement va ser més important per la política, l'administració i la indústria. Entre l'augment de la població i la poca feina que hi havia, van obligar molts espanyols a migrar a ultramar per millorar les condicions de vida. La destinació més important va ser l'Amèrica Latina i el Nord d'Àfrica, per les oportunitats que oferien de treball i per la facilitat del viatge gràcies al vaixell de vapor.